soc el Roger per al Forgestat. Us porto un reportatge de l'escriptor Gerard Salvat, que caminant per les rieres s'ha trencat el taló d'Aquil·les. Hola, padrí. Hola. Com et vas fer això? Doncs mira, fent un mal pas. Quina mala sort que vas tindre. Sí, no m'havia passat mai una cosa així, ni sabia que fos tan fàcil trencar el tendó d'Aquil·les. Ha canviat la teva forma de vida? Doncs no massa, perquè estava convalescent d'un accident que vaig tenir amb el cotxe i encara no m'havia recuperat. Entre l'accident, el confinament pel coronavirus i ara el tendó, ha anat tot com un rosari. Quina és la teva forma de vida? Doncs mira, actualment estic acabant de fer la translació a l'anglès del llibre del Niet, el rus, i això m'ha ajudat a que passés el temps molt més ràpid. On vas avui que estàs tan mudat? Doncs mira, avui tinc cita amb el metge, que suposo que em trauran el guix, i llavors deuran veure com està el tendó, si és que ja ha començat a créixer, si s'ha començat a soldar, o si encara falta temps, o si inclús pot ser que m'hagin d'operar. I si et traguessin el guix i veiessin que està malament, què farien? Això ho ha de dir el metge, que jo no soc metge. A veure. Us agradaria saber com va anar la visita a l'hospital? Hola, padrí. Hola. Com te va anar la visita al metge? Doncs mira, un entreratet passejant per l'Hospital de Reus. Me van treure el guix, que el metge, quan va veure que m'havien tret el guix, diu que no me l'havien de treure. Total, que me l'ha fet tornar a posar, però me l'ha fet posar menys quantitat, ara per davall del genoll. I doncs bé, és tornar a portar això durant un mes, i d'aquí un mes i 10 dies haig d'anar a veure el metge i em dirà com ha evolucionat. La cosa sembla que va bé, però molt lenta. Gràcies al Gerard Salvat i adeu, fins una altra.